Un any més donem el tret de sortida a aquest Festival de Terror de Molins de Rei, un festival que, tot i les seves 38 edicions, ens continua sorprenent amb contínua renovació i amb moltes novetats any rere any. De les 16 hores de terror que van néixer l'any 73 com una proposta trencadora per subsanar el cineclub local, s'han convertit en 10 dies de festival, més de 30 pel·lícules, més de 30 curtmetratges, col·laboració amb 2 dels festivals de cinema més importants, com és el Docs Barcelona i el Festival de Cinema Gai Lèsbic, i activitats de tota mena i per totes les edats. En definitiva, 10 dies en els que Molins de Rei és el centre de referència de l'actualitat cinematogràfica. M'agradaria destacar i agrair-vos que feu èmfasi durant aquests 10 dies en dues vessants que crec que reflexen a la perfecció que el Festival de Cinema de Terror va més enllà del simple visionat de pel·lícules. Per una banda, la vessant educativa. En totes aquestes activitats que edició rere edició continuem veient el vostre compromís que teniu amb la divulgació del cinema entre els més joves, amb xerrades, tallers i mostres de curtmetratges de terror per nens i els instituts. A més, enguany també heu participat o heu col·laborat amb el concurs de dibuix Lluís Fises, que ha tingut rècord de participants. Per altra banda, aquesta vessant que també teniu inclusiva, amb la vostra col·laboració enguany amb l'associació Enreda't, que es materialitzarà aquest diumenge amb la projecció d'aquest curs que ens parla sobre sobrecàrrega sensorial que moltes persones, no només persones amb discapacitat, pateixen en algun moment de la seva vida. Dit això, i per no allargar-me més, només desitjar-vos que aquesta 38a edició del Festival de Terror sigui de nou un èxit i agrair-vos un cop més la gran tasca que feu per portar el nom de Molins de Rei més enllà de les nostres fronteres. A nivell una miqueta així general, el que sí que m'agradaria és destacar que tenim dues seus del tot consolidades, és a dir, a part del Teatre de la Peni, la Gòtica, on l'any passat ja vam començar a tenir una programació pròpia, amb una mena d'espai en què realment s'hi pogués projectar moltes de les coses que a la Peni no hi tenien cabuda, bàsicament per tema d'horaris, i gràcies a la col·laboració amb l'Ajuntament, la veritat és que tenir la Gòtica a disposició durant els pràcticament 8 dies de festival en què s'hi fan coses ens ha anat de conya, perquè ha donat una alternativa a molta gent que durant el festival potser no s'apropa a la Peni, entre altres coses per una raó física moltes vegades, perquè queda allà una mica, està al centre però queda una mica com apartada, i en canvi la Gòtica ens ha ajudat molt a donar visibilitat, diguéssim, en el festival. Té una programació, com us deia, pròpia, que penso que és molt destacable. De fet, hi ha tot un cicle que en diem cicle de rareses, en què són totes aquelles pel·lícules que d'alguna manera pensem que han d'estar en un festival perquè o bé no han tingut una projecció social massa coneguda, però que tenen un valor artístic acollonant i que ens serveix aquest espai de la Sala Gòtica per poder-hi donar aquesta cabuda. L'altra cosa que d'alguna manera riza el rizo a la Sala Gòtica és que totes i cada una de les sessions són gratuïtes. És a dir, nosaltres evidentment ens nodrim del que són els ingressos propis que fem a través de la venda d'entrades, però també d'alguna manera pensàvem que era de justícia poder tenir una sèrie d'activitats en què la gent, senzillament pel sol fet de passar per allà i poder entrar a veure una pel·lícula o un curtmetratge o el que fos, li fos de manera gratuïta. I el fet que la Gòtica doni aquesta alternativa, doncs la veritat és que a nosaltres ens fa molt contents. Com us dic, és una programació a la Gòtica en la qual hi podem trobar ja d'entrada una de les novetats d'aquest any. A la Sala Gòtica hi ha una secció dedicada exclusivament, hem dit secció C trencada, que és el cinema de terror català amb els curtmetratges. Aquesta seria una de les novetats que aquest any aportem, més enllà del catàleg que us comentava abans. Aleshores, el fet que a la Sala Gòtica hi puguem donar cabuda a moltes coses que d'alguna manera no ens cabien a la Peni, aquest any jo crec que es consolidarà de manera bastant notable. Però tot i així, a part de la Gòtica i a part de la Peni, el festival també transcendeix més enllà d'aquestes dues seus, entre altres coses perquè les jornades professionals, el networking, que ja fa molts anys que fem i que des de fa un parell d'anys hem donat una volada nova i que està funcionant molt bé, aquest any de nou es torna a fer a la Federació i la veritat és que la resposta aquest any de projectes enviats per participar i de públic ha sigut acollonant. És a dir, mai ens havia passat, per primera vegada tenim el que se'n diu sold out a la Federació. És a dir, tot el que havíem posat, diguéssim,
de localitats, tant per venir com a projecte com venir d'oient, perquè moltes vegades ens trobem que hi ha gent que té un projecte però encara no el té prou elaborat, però li interessa venir al networking perquè hi ha diferents xerrades en les quals segurament en pot treure coses perquè el seu projecte millori. I en aquest sentit, el públic aquest any a la Federació, ha sigut la resposta de la gent que ha demanat venir a la Gòtica ha sigut espectacular. Per tant, tenim ple abans de començar la sessió de jornada professional que farem a la Federació. M'agradaria destacar també un parell de coses més com a novetat, abans de dir-vos 4 cosetes del que és la programació, i és que segueix també l'aposta per tot el que és un públic més jove. Nosaltres vam començar amb el que eren els curtmetratges per instituts. Els curtmetratges per instituts estan consolidadíssims, és a dir, tenim gent de tots els instituts del Baix Llobregat i part del Vallès Oriental, de manera que jo sempre dic que la sala fa molta patxoca el dia dels curts perquè realment, com que ve tanta gent, doncs a part de trobar la sala plena, veure que tots aquests alumnes tenen un interès, que a la que es comença a projectar un curtmetratge fa un silenci a la sala absolut, en què ells són protagonistes perquè han de votar, és a dir, un dels premis del palmarès del festival és precisament els premis dels instituts. Doncs veure aquesta reacció dels nanos és molt xulo, la veritat és que és molt xulo i gratifica molt. Més enllà d'això, l'aposta pel Terror Kids, per tot el que és arribar a franges d'edat pràcticament des dels 3 anys fins als 18 ha estat molt bé, perquè tenim tallers infantils, tenim les sessions de curtmetratges infantils, tenim els tallers per ESO, tenim els tallers que faran a la biblioteca, que seria una altra de les seus, que ens ha anat molt bé tenir una biblioteca nova tan xula, amb un auditori tan xulo, per poder-hi donar cabuda a coses que fins ara potser que no sabíem massa on col·locar. Hem fet un acord amb l'Escola Josso. L'Escola Josso és una de les escoles més prestigioses de còmic i de dibuix que hi ha a tot l'estat, a través del qual 45 alumnes han fet un dibuix relacionat amb els temes de terror i els han emmarcat i aniran a 45 establiments de Molins de Rei, de manera que en els aparadors també es lluirà d'alguna manera el compromís d'aquell establiment amb el festival. Tot això per què ho dic? Doncs perquè realment per nosaltres és molt important que Molins de Rei se senti una mica seu, ja sé que sona una frase una mica molt suada, però amb totes les coses que fem, que tothom d'alguna manera pugui participar del festival. I com que som així d'aliantes, vam dir, saps què podríem fer més a més? Farem una cervesa artesana amb la qual tots aquests establiments, els que vulguin òbviament, puguin a més vendre la cervesa artesana. I aquí tenim aquest any, gràcies a la col·laboració amb Zulo Garden, l'empresa de Molins de Rei que fa tants anys que es dedica al tema de cervesa artesana, doncs tenim la cervesa artesana del festival. Estem molt contents de la rebuda de llargmetratges, estem molt contents de la rebuda de curtmetratges. Penseu que al festival hi ha pràcticament 4 persones dedicades íntegrament a buscar, negociar i tancar pel·lícules. Tota aquesta feina es tradueix en pràcticament 30 pel·lícules que van entre secció oficial, secció Indifferent i retrospectiva, i arriba a les 40 si afegim totes les pel·lícules que passem a la Gòtica. I en el mateix cas, amb el tema dels curtmetratges, o sigui, la rebuda de curtmetratges és constant. Hi ha 5 persones, si no recordo malament, que estan a la programació de curtmetratges, que es xupen pràcticament 500 curts, que s'han de valorar, que s'han d'equilibrar, perquè una de les coses que sempre hem tingut molt clares és que el que hem de mostrar és una diversitat de coses que hi ha dins del gènere, fer entendre a tothom que realment el que fem és un festival de cine, de terror, però de cine, i que el cine de terror de per si té un valor artístic molt important. Aquest dijous comencem amb un dels actes que és el Molins Horror Games, que és un altre dels actes que s'ha anat consolidant amb personalitat pròpia. Tenim una xerrada per començar al restaurant Carpe Diem, després ja durant el cap de setmana tenim el Room Escape, les jornades de jocs de taula que cada any tenen més gent i que sobretot el dijous, la sessió inaugural, aquest any, ja que el festival està dedicat, com a aquestes alçades imagino que tots sabeu, al surrealisme en el cinema de terror i més concretament als 90 anys d'en Chien Andalou, la pel·lícula de Buñuel i Dalí, doncs tenim la sessió inaugural amb la projecció d'en Chien Andalou, amb música en directe d'un convilatà com és l'Adrià Bufarull, que ha fet una partitura en exclusiva per la projecció, i a continuació la Premier Mundial de la pel·lícula In the Trap, pel·lícula italiana, parlada en anglès però pel·lícula italiana,
que, si no vaig errat, em sembla que hi ha com 8 o 9 persones que ja han confirmat la seva assistència del propi cast. Aspectes importants que el que fan explicar és, al final li poses paraules al que hem viscut en directe, que és el creixement del festival, és en certa mesura la professionalitat des d'un punt de vista de la qualitat i al final com tenim un instrument, una eina, una activitat, un certamen que després de la Fira de Candelera és el que més difusió, més enllà de Molins ens dona, i això és el que dèiem des de fa molt de temps. Perquè al final jo crec que la primera idea és que ja han passat molts governs, però jo crec que al final, com amb la Fira, tothom s'ha cregut el Festival del Terror. Em portes a reflexió dues coses més també, no? Sou uns grans, i ara ja sé que potser no serà políticament correcte el que dic, grans colonitzadors d'espais, però que bé que podeu colonitzar espais perquè vol dir que els espais es creen. I fixeu-vos que al final no estem parlant de tant. Heu dit 3 espais que al final també expliquen l'evolució de Molins de Rei també els últims 10 anys en equipaments, perquè són 3 espais que no existien. Ni la Gòtica, ni la Federació Obrera, ni tampoc la Biblioteca Nova estaven fa 10 anys. Bueno, i això és fantàstic, que podem anar generant, perquè això no fa res més que estimular-nos en el continu compromís que hem de tenir amb nous equipaments i amb més activitats. Ningú posa en qüestió que el Festival del Terror, més enllà de la Fira, és el que més nom ens dona fora, però sempre hi havia aquella reflexió de dir, bueno, però hem de comprometre al final a tot Molins de Rei també en això. I jo crec que amb aquesta capacitat de xarxa que heu anat establint també, amb aquestes altres activitats que heu fet, a poc a poc esteu aconseguint això també, que sigui, evidentment, de nou, un gran èxit aquest Festival de Terror, que és la millor forma de retribuir tot l'esforç que hi feu durant molts mesos. Per tant, moltes gràcies. A vosaltres. Sent molt cauts, perquè evidentment encara falten dies per arribar i per dallonses, de moment sembla que estem en un 20% més de venda d'entrades que l'any passat, tenint en compte que l'any passat va ser un any molt bo. I a part d'aquest 20% d'entrades, totes les gratuïtes que nosaltres regalem, cedim, i les pròpies sessions gratuïtes, ens fa pensar que serà un any molt bo. Movistar ens ha sorprès a tots, perquè a més va ser una cosa molt curiosa. Van ser ells que ens van venir a buscar a nosaltres. Nosaltres havíem fet una prèvia, fa 3 anys o 4, un intent, una trucada, un no sé què, un no sé quantos, i allò es va quedar allà. Aquella porta que truques i sí, et direm alguna cosa, i va ser Movistar que l'any següent va dir no, escolta'm, que ens interessaria quedar per parlar-ne. Ja no només és el que econòmicament ens aporten, que dius tu, sinó que realment la presentació del setembre es fa al local de Movistar de Portal de l'Àngel. Aquest any vam omplir fins a la bandera, és a dir, el local de Portal de l'Àngel, que l'Ainhoa hi era, et dona una dimensió de cop i volta espectacular. Primera perquè facilita molt més que els mitjans puguin venir. Jo no estic convençut, per exemple, que gran part de que l'any passat hi hagués, per exemple, un corresponsal de La Vanguardia a Molins de Rei tots els dies, és perquè gent com Movistar en un moment donat aposten per això. I per tant una cosa crida l'altra. Aquesta gent són importants. Per mi, pràcticament diria que per damunt de tot, el que m'agrada valorar és que la gent de l'organització hi posen el coll tant a nivell de feina com a nivell humà i de compromís amb el projecte. Així que gràcies a tots els que m'escolteu, els que esteu aquí i els que esteu a fora, que suposo que sentireu això un moment donat.